És sens dubte el partit més atractiu de la jornada. Europa i Terrassa, primer i quart classificat respectivament, es veuen les cares aquest diumenge al Nou Sardenya amb l'objectiu d'acomiadar el 2013 amb una victòria més al Sarró. Els dos equips, cridats a lluitar per l'ascens fins al final, estan separats per només 4 punts a la classificació. El conjunt de Miqui Carrillo vol treure's l'espina de l'empat del darrer partit contra el Castelldefels a l'Olímpic, sumant 3 punts al camp d'un dels favorits. Només Cerdanyola i Palamós han aconseguit emportar-se els 3 punts de Barcelona. L'Europa a casa porta un balanç de 6 victòries i 2 derrotes. La bona notícia a les files del Terrassa és Marc Vilajosana. El davanter ja rebut l'alta mèdica aquesta setmana i podria entrar a la convocatòria. El jugador ha estat 3 mesos de baixa per una pubàlgia. No hi seran Pedro, Isaac, Josep i Montero, que continuen lesionats, ni Oriol Dot, que ha de complir un partit de sanció per la seva expulsió a l'últim partit. Tot i les nombroses baixes, el Terrassa vol sumar al Nou Sardenya per mantenir-se una jornada més en la zona de play-off. Serà un partit complicat, però alhora molt il·lusionant, no? Estem a una bona posició i penso que serà un partit bonic de jugar, amb moltes ganes que arribi el diumenge, però sabem que en quant a dificultat l'Europa té una plantilla, per mi, si no és la millor, juntament amb el Cornellà, la millor plantilla de tercera divisió. Anirem a competir al Nou Sardenya i intentar sumar els 3 punts, que es donaria un gran pas endavant i es mantindria a la festa de Nadal a la zona de play-off. Sens dubte seria el millor regal de Nadal per l'afició. David Congost, la Rossa, serà l'encarregat de dirigir aquest partit que començarà a les 12 del migdia.